Dic Joan Lluís Alegret, sóc el director de la Càtedra d'Estudis Marítims i a més professor a la Universitat de Girona. Per parlar de les característiques de la pesca a la Costa Brava, hi hauria que tenir en compte diferents factors. El primer de tot és que estem actuant sobre la natura, un ecosistema que té unes certes característiques. La fondària, el tipus d'aigües i corrents, el tipus de costa, el tipus de ports que existeixen, per poder accedir a aquests recursos, que en aquest cas són peixos, marisc. Es necessiten unes tècniques de pesca que s'adaptin a aquestes característiques de l'ecosistema. La relació entre les tècniques de pesca i l'ecosistema és el que han de dominar els pescadors. Coneixen el fons marí, coneixen les superfície també i coneixen els diferents arts. La primera cosa que hem de tenir en compte és que hi ha unes diferències importants entre unes, se li diuen flotes o altres, que utilitzen unes tècniques unes altres. Si el que vols pescar és al fons del mar, que se li diuen demersals, necessites unes arts, unes tècniques de pesca que arribin fins al fons del mar. I aquí ja comencem a poder distingir entre dos tipus bàsics d'arts, els que són selectius i els que no són selectius. Selectius vol dir que tries o pesques només unes espècies determinades i no selectius són aquells que agafes tot el que hi ha en aquell moment per allà quan estàs fent i desenvolupant aquesta activitat. La tècnica de pesca més coneguda i desenvolupada Catalunya i a quasi tota la Mediterrània és l'arrossegament. Consisteix en un gran sac que s'arrossega per al fons del mar i que amb la boca oberta aquest sac va ficant dintre o van entrant dintre tota espècie que estigui per al mig de la seva trajectòria. Per tant, aquest no és selectiu. En canvi, sí que és molt intensiu perquè pesca molt. Els que són selectius són aquells que busquen concretament uns peixos determinats. El que vol dir que hi ha que posar aquestes tècniques de pesca, aquestes arts de pesca, les has de posar en els llocs que tu saps que hi ha els peixos. Per exemple, els palangres o, per exemple, certes xarxes. Aquestes són selectives i no són intensives. I llavors, hi ha una tercera tipologia de espècies que es pesquen i d'arts que es necessiten, que són les que viuen, les espècies que viuen a mitges aigües o més o menys per la superfície i que van amb grans moles i que es mouen d'un lloc cap a un altre, com per exemple la xerrina, l'anxova, el bonito. Per què aquestes espècies es necessiten unes arts específiques que són el que se li diuen les arts de cercle. Són unes arts que una gran xarxa, en el cas de la sardina d'anxova d'uns 300 metres, que quan trobes la mola de peix, això és molt important, trobar la mola de peix, fas totes unes maniobres per envoltar-la i tancar la part de baix de la xarxa una vegada està tancada i crear una bossa, un sac, no?, que s'apropa a l'embarcació i treus aquestes espècies. Això per l'anxova i per la sardina. Aquestes també són intensives i estan a mig de camí entre selectives i no selectives, perquè com les moles sempre són de la mateixa espècie i tu les estàs localitzant, més o menys pots anar a buscar i controlar les espècies que tu vols pescar. Les xarxes, que són les que més generalitzades estan en tot el litoral, però que et permeten pescar unes espècies molt concretes. Hi ha xarxes per la llagosta, hi ha xarxes per lluç, hi ha xarxes per lo que vulguis. Llavors, ja es pot veure que hi ha una gran diversitat de tècniques i arts de pesca que requereixen d'uns instruments, d'unes embarcacions i, sobretot, requereixen d'un coneixement molt important per part dels pescadors.